Després de la resolució publicada aquest dimecres per la Federació Catalana de Futbol, els clubs del país tenen fins aquest divendres la possibilitat de reclamar la decisió. El Club de Futbol Vall d'en Bas és un dels equips que es veu afectat i per aquest motiu s'ha unit amb altres clubs catalans per enviar una carta formal a l'ens federatiu perquè rectifiqui la decisió presa. Creiem que no s'ha fet les coses correctes, tampoc, perquè la Junta de la Federació Catalana no és competent per declarar nul·la les competicions. Això s'ha de fer en una assemblea extraordinària i no s'ha fet, per tant és il·legal. I diversos clubs han contactat amb un advocat esportiu que ens ha informat de que havien de fer aquesta carta i després, si no rectifica la federació, després podem anar a judici inclús. Pel club basenc, la decisió afecta a les possibilitats de creixement de la seva entitat i, per extensió, a la resta del futbol comarcal, que veu limitada les seves possibilitats de competir a un nivell més elevat. És una passa enrere perquè havien aconseguit l'any passat tenir una a la via a primera. Aquest any podíem aconseguir un infantil a primera i això ens feia créixer com a club. Categories formatives ens feia créixer molt, que jugadors no ens marxessin i havien aconseguit això, que els jugadors quedessin al club. Ara, el Vall d'en Bas i desenes de clubs catalans esperen una resposta de la Federació Catalana de Futbol a la seva carta.